Cristian era bona persona, era un bon minyó, ja des de menotet. Des de que s'ha ajuntat amb ell, s'ha tornat així. Què vols? Què vols que et diu? Deixa'm tocar alguna cosa. Davant de tothom? Si s'atreveixa. Que gustillo. Ah, bueno. Tu? Ah, el sax. Vale. Pues va. Voleu que toqui una miqueta? Encara que ho facin malament, heu de comprar la maqueta i la camiseta després, Pensa que us juguem amb el sol d'esta cosa. Si no arriba. Va! Un aplaudiment per donar-li força a Cristian! Sí. I què tal? Criatura, toca, realitza, fes el que tu vulguis. La gent està pendent. S'ha d'aconseguir un ritme de concert. Sí, és un ritme de concert. Un rotllo. Perdoneu. Va, vinga, va. Cristian, sempre!
L'altre, ja, vinga. Anem a Perdone vostè. Tranquillos. Sí. Uy! Força nervioso. Momento íntimo. Ai, arribats en aquest moment només queda donar-vos les gràcies als familiars i amics que heu vingut a estar en este raconet de la Ràpita per escoltar potser aquestes 4 cançons que teníem al sac. I este és un moment emotiu de la nit perquè anem a fer una cançó molt estimada per nosaltres, no? És un moment, fixa't com està escoltant la gent, hi ha un feeling, hi ha un d'allò... Que tristesa, Dios. Lo que dia és que aquesta cançó vol ser un tribut a tots els pares i mares que esteu reunits avui aquí i que també heu sigut en el seu moment els menuts i menudes d'uns altres pares i mares anteriors. Per aquella creença que hi ha de que els menuts, els que són menuts per als pares mai mos fem grans del tot. Doncs d'això parla esta cançó.